que es la estructura de la amplitud de 51,5 metros en total. Y lo que son los vanos de las estructuras del tipo 3 y el tipo 3. De Lloseta a la autopista de Inca, la M13, es una connexió molt reivindicada per als municipis de Binissalem i Lloseta que acompanyen les dues bandes i els seus equips de govern, una reivindicació que ja fa molt d'anys que aquesta zona de Mallorca no tenia un accés directe a l'autopista i havia d'anar a voltar, no? Des de Binissalem, en el cas de Binissalem havien de passar per dins del casc urbà, en el cas de Lloseta també havien d'anar a voltar, això implicarà reduir molt el tema de vehicles, de cotxes dins del casc urbà, un millor accés d'aquests dos municipis i per tant els ciutadans d'aquesta zona, de tota aquesta comarca, hi guanya moltíssim amb aquest accés tan reivindicat històricament i que el Consell de Mallorca ja fa dos anys que va aprovar el projecte i ara precisament l'hem pogut acabar i el podem inaugurar. És un projecte que ha costat 9,3 milions, està finançat amb el conveni de carreteres, el conveni que de l'Estat, que, com bé sabeu, el Consell de Mallorca va executar a mesura que fa projectes, i aquest és un projecte dins d'aquest conveni, per tant, finançat amb el de l'Estat, important també ho vull assenyalar en aquest sentit. Pues és un gust poder estar avui aquí, per molts motius. Es ve de tot perquè és una reivindicació a tots els veïnats de la part de la carretera de Binissalem des de fa molt d'anys, perquè la quantitat de vehicles pesats que passaven per la carretera, per al final del carrer Conquistador, per nosaltres, o sigui que és una part del carrer, la carretera principal, o que això per el poble és una part dels nostres carrers de Binissalem, per tant, els vehicles pesats feien molt de nou i per tant produïen molt de qualque mar fins i tot, i qualque accident important, per tant, per nosaltres és important que avui se inauguri això, per dos motius, primer per aquest, per donar tranquil·litat, per donar sortir dels vehicles pesats, i en segon cas, en segon terme també perquè hem fet un passeig que uneix dos pobles històrics i amics des de sempre, de fet, en un moment d'altre fins i tot van ser un sol poble, jo volia donar-se gràcies perquè aquest passeig, els idearis d'aquest passeig, en el seu moment van ser Bernat Coll, Bala de Lloseta, i en Jeroni Solom, Bala de Binissalem, i en el seu moment van juntar, van acordar que s'afegés aquest passeig. Fa molt d'any que reivindicaven que se fes aquest enllaç, ja el Bala de Miquel Bons fa 30 anys ja ho demanava, després en Bernat Coll, i ara, doncs, nosaltres com a consistori que això fos, era un somni per nosaltres, que l'enllaç s'hagi fet, perquè nosaltres crec que en el poble de Lloseta, com a Binissalem, crec que m'ho ajudarà molt, pensar el tema del polígon, ja està un 100%, el tema d'indústria, el tema del petit comerç, el tema dels restaurants, crec que en si que això a nosaltres serà un 10, perquè ens haurem de sentir contents i donar-se gràcies a les institucions perquè això ha estat un somni, deixar-hi fer realitat.